Arrenquem aquesta segona part de la Mataró al dia, la tertúlia d'actualitat, i ja és el moment doncs, de saludar de nou els nostres analistes d'avui. Berta Estericueta, bona nit. Bona nit. Pilar González Acápito, bona nit. Bona nit. Joan Salicru, bona nit. Bona nit. I Xavi Castellví, bona nit. Bona nit. Amb ells quatre analitzarem alguns dels temes que venen a continuació. Ja arrenquem amb aquesta missa de les Santes, les novetats que avui es presentava. Després presentàveu, Pili, una d'aquestes, doncs era justament aquesta recuperació de l'altar dins la missa de les Santes, que l'any passat doncs, no la vam tenir. Doncs sí, avui hem fet una presentació, bàsicament, hem fet la presentació del nou director, és a dir, el lloc que en tot cas quedava com a segon terme, però que si hem explicat, la Clàudia Dové, que durant 2 anys va ser ella que va dirigir la missa de les Santes, ens ha passat la batuta, almenys de veu, cap al nou director, que és en Gabriel Miralles. No? I aquí el que hem valorat, el que hem explicat, és quines novetats hi haurà en aquest any. El primer serà el canvi de director, i segona ha sigut el canvi de lloc. L'any passat, d'una manera excepcional, aprofitant que era el 175è aniversari, es va fer una crida, una gran crida, per continuar la voluntat de mossèn Blanc, que volia que fos una missa cantada pel poble. No? Alguns anys ens va anar una mica així, justet, com si diguéssim, però sí que l'any passat, i aprofitant l'efemèride dels 175, es va voler que realment tingués molt de ressò. Van ser 150 cantaires, mai a la vida havien sigut així, i a més es va voler fer en pla experimental què passava si es posava al fons, no?, de l'església, i que per tant totes les veus anessin dirigides cap endavant. L'experiència, la gent, com tot, hi ha opinions de tots, se sentia millor, se sentia pitjor. El que sí que es van fer és van posar unes pantalles per tal de que la gent no hagués estat tota l'estona tombant el cap per poder veure, que de fet quan està el Roser tampoc es veuen, però bueno, perquè la gent pogués seguir des de les pantalles tot el que hi ha, el que hi havia. Llavors el que també hem aprofitat avui és per explicar el resultat econòmic, perquè quan ens van fer càrrec la comissió gestora, ja sabeu que fa durant 2 anys, després que l'administració de la Santa es va plegar, va entrar 6 o 7 persones que el mossèn Rodríguez va buscar, una mica representatius de gent que canta i de gent que no cantem, per tal de poder continuar organitzant la missa de les Santes. I, per tant, estem funcionant amb una comissió gestora que té una vida de 2 anys. Per tant, a partir de l'any que ve caldrà pensar i repensar amb quina estructura doncs, es queda continuant la missa de les Santes. Hem valorat també en positiu que l'objectiu de l'any passat era que la gent pogués acostar-se a la missa de les Santes, perquè hi ha sectors que són molt, molt propers, per tradició familiar, a vegades per l'àmbit on vius, però sí que, i tornem aprofitant el 175, es volia fer difusió amb altres indrets, no? I en aquest sentit, per exemple, es va fer una col·laboració amb el NEM, amb la NEM, Negoci Empresa Mataró, i aprofitant també els de Sant Lluc, els de Sant Lluc Parlar, van rotular molts aparadors on hi havia frases relatives al missa de les Santes, que era una manera que la gent es preguntés, què passa aquí, què expliquen, no? I vam començar també, perquè aquí hi ha un tema econòmic, que és el que val l'organització de la missa de les Santes. Nosaltres, com a comissió gestora, el que fem és organitzar la interpretació de la missa de les Santes, és a dir, l'acte litúrgic de Santa Maria, doncs, que el fa i que el potencia, però el que suposa
llavors la interpretació sí que és una responsabilitat de la comissió gestora en aquest moment. Llavors val molts diners i el que volíem és que la gent fos sensible, perquè bueno, està molt bé, te'n vas a missa, que ho hem fet aquest any, però hi ha despeses a cobrir. I una de les coses que vam fer l'any passat, vam fer aquesta campanya que en dèiem 200 per 30. L'objectiu era trobar 200 persones que donessin 30 euros i que per tant poguéssim, bueno, doncs en certa manera, poder anar suplint el cost. La veritat és que no vam trobar 200 persones, en vam trobar al voltant d'unes 120, però sí que vam aconseguir els 6.000 euros, que era l'objectiu que esperàvem, i d'aquesta manera bueno, ens donàvem una mica doncs, bueno, contents. També volíem, doncs, hem agraït no, a l'associació que es diuen dels devots de les santes, que són famílies que fa molts anys, que per tradició doncs, bueno, han ajudat sempre a que la missa de les santes doncs, funcioni. Hi ha hagut doncs, bueno, aportacions de tot tipus, de gent que ha donat 10 euros perquè deu ser molt el que donen en aquest sentit, altres que han fet doncs, aportacions més importants. El pressupost dels santes se'n va a 22-23 mil euros, per tant són molts diners i d'aquesta manera el que hem fet és fer això. Llavors, el que hem fet avui és, i aquesta és una màxima que ens van posar la comissió gestora, és explicar els resultats econòmics, no? Perquè la transparència ens ha semblat que era un factor important i això és el que hem fet avui. Hem presentat el nou director està molt content, molt il·lusionat, per ell és un gran repte i per tant també ha volgut retornar al que és doncs, el lloc on s'havia fet sempre, que era el Roser. I aquesta ha estat l'explicació que hem fet avui. La quantitat de coses que s'han de fer, Berta, perquè un acte de la... És molt important, però un acte de les molts actes que es fan per les santes i tingui cabuda i tingui lloc. Dic un acte quan és un dels més importants i dels més antics i, evidentment, dels més concorreguts. Però, finalment, quantes coses que han explicat en un moment del que s'ha de fer a més d'abril ja presentant-ho perquè el juliol tot vagi com des de fora, sembla que va sempre, que tot va rodat. Bueno, me parece fenomenal el ejercicio, sobre todo, de transparencia, ¿no? Y de acercar las cosas a la ciudadanía y que tengan un... que entiendan que tienen por qué y que las cosas no salen solas, que hay un esfuerzo también económico y es una manera también de vivir más las santas y de conocer más lo que pasa en la ciudad, con lo cual a mí este ejercicio que hacéis, Pilar, me parece extraordinario de poderlo acercar. Y claro, la misa de las santas es, bueno, es que son las santas, ¿no? Entonces tiene que haber una misa. Eso parece un perogrullo, pero no es. Ahora bien, la misa es mucho más que una misa. O sea, el concierto que se da es magnífico. Por lo tanto, el acto central tiene que perpetuarse, no sé. ¿Qué opináis los demás? Volia preguntar-te, Pili, d'aquests 22-23 mil euros que dius que costa fer la missa de les santes amb M majúscula, o sigui, la interpretació de la composició musical que es diu Missa de Glòria, no? Que d'això estem parlant, no de l'Eucaristia, que això va per un altre, tot i que estigui superposat en el moment, d'aquests diners no en paga cap l'àrea públic, doncs? Sí. Espera't, abans de contestar-te, m'he descuidat de parlar dels cantaires. És a dir, jo he dit als músics, bueno, cobren la direcció, cobren els músics, cobren els solistes, però hi ha, en aquest any passat, 150 persones que van cada setmana o dos dies a la setmana allà a assajar i, a més, el Dia de les Santes és el dia clau i, per tant, disfruten fent o no. Però he pensat, ostres, no has pensat a parlar-li. I que no cobren. Són gent que això, que passen hores, que s'ho passen molt bé, perquè hi ha gent que bueno, tota la vida ho ha fet i, per tant, ho fan. No? Hi ha contribució de l'administració. La local, és a dir, l'Ajuntament fa molts anys que aporta 10.000 euros d'això. Els números, per exemple, d'aquest any, els explicava al detall, aquests ingressos que hem fet de la recollida de la gent, hem tingut Cabré Junqueras que va donar 2.000 euros, això l'any passat, el 23, i també Companyies d'Aigua, donat que era un any excepcional, també va fer una contribució de 500 euros. Però sí que estem treballant amb la idea que, ostres, si es pogués autofinançar seria perfecte, a part de les col·laboracions. I estem tirant cap a altres administracions que també afavoreixen això de la cultura popular, diguem-ho així, i hem començat a veure si per aquesta via poguéssim completar, de no patir, no arribem. Hem fet dèficit aquest any, amb la sort que hi havia un romanent i, per tant, ens permet ajustar els números. T'ho preguntava perquè tota vegada que és l'acte central de la Festa Major, insisteixo, l'acte, una cosa és l'Eucaristia i l'altra és el que hi ha superposat a sobre, que és una composició musical, per tant, és un espectacle artístic o musical, diguin com vulguis, que pot gaudir-ne tothom. Em costa entendre per què s'ha de buscar des del món privat, sigui l'Església, sigui aquesta comissió, per què s'han de buscar recursos
per finançar un acte de la Festa Major, els focs, hem de buscar recursos per finançar-los. No sé, qualsevol altra de les grans activitats s'han de buscar recursos per finançar-los. Per què? No ho entenc. I ja la sé la resposta. La resposta és, bueno, no, espera. Clar, perquè això ve de l'Església i, per tant, és una cosa que s'ha de mirar. Doncs no. Si això és un acte que forma part de la Festa Major, i no només en forma part, sinó és l'acte singular de la Festa Major de Mataró respecte a les altres festes majors, no? Que és l'única cosa que ens diferencia clarament, per què no ha de ser assumit al 100% per l'àrea públic? Jo no puc entendre això, l'àrea públic local. Jo també anava una mica en aquest sentit, no? Hi ha coses que no s'entenen. De vegades els diners públics es malgasten en 25.243.000 coses i una cosa que és una cosa central, que és una cosa central, vull dir, no vindrà de fer un concert o no vindrà d'una sessió d'un espai perquè un privat pugui fer un negoci, o no vindrà de, no sé, de moltes coses, no? De treure 5 minuts de petar, si convé, eh? Vull dir, perquè al final, si una cosa diferencia a Mataró, és el desvetllament, és la missa de les santes, són els gegants, són els actes festius que es fan. Vull dir que la gran majoria la gent les fa de forma altruista i no només hi ha feina el dia de les santes, eh? Que la gent es demana vacances, que la gent surt de treballar corrents per fer un acte, sinó que són mesos i mesos abans d'assajos, en el cas dels músics, dels cantaires, dels castellers, dels geganters, del drac, de totes les figures, eh? que també fan un esforç perquè la festa sigui ben grossa, no? I a mi em provoca una certa perplexitat de que nosaltres mateixos, eh, ens autoimposem això de que mirar de buscar diners per acabar de quadrar els pressupostos. Jo crec que en aquest sentit, doncs, els ciutadans hem de demanar més, no? Perquè també paguen molts impostos a tot arreu, eh? I és veritat que de vegades es fa un ús que diríem que no és prou adient. No sé si és que s'ha de declarar patrimoni, que ja ho sé, de la festa, i dir, ostres, les coses que són patrimoni, a part de dir-ho, que es queda molt bé, doncs han de tenir un pressupost a darrere, perquè si no, és una prioritat, no?, que es faci cada any el concert i que hi hagi músics i que hi hagi cantaires, que també necessitem que es faci el desvetllament el dia 25, que també necessitem un final de festa, el que sigui, però hi ha una altra sèrie de coses que seria més prescindible, que no ens diferencien tant d'altres festes majors com si és la festa del dia 27. La diversitat de ciutadans que som, eh? I que per tant cadascú, doncs, bueno, li agrada una cosa, és a dir, si no deixéssim fer el desvetllament, tindríem, no sé què, una quarta part de la ciutat, doncs, revoltada, no? Per tant, hem de pensar que és un acte, que és l'acte central, sí, que insisteixo, i deies tu, Joan, no? La comissió gestora el que fa és vetllar perquè la interpretació, que té uns costos econòmics, es pugui fer. Tot l'altre, perquè a vegades trobes la solució fàcil, amb els de l'Església, tu, no? I dius, no, és a dir, diferenciem, tot és l'acte religiós en si, per tant, bueno, és la missa, però sí que la interpretació és el que aquesta comissió vetlla. I bé, de moment, fins que no arribem aquí, doncs el que fem és anar buscant recursos d'on puguem. Està molt bé, us hem d'aplaudir, però vull dir que és que no ho entenc. És el desvetllament es paga amb diners públics, no? Doncs la missa de les santes, insisteixo, la missa amb M majúscula, la missa de glòria, la interpretació, que és un concert, també s'hauria de pagar només amb diners públics. L'any que ve sembla que tindrem una mica més per part de l'administració local, i estem intentant, si altres administracions, us ho deia abans, no?, també, doncs, troben el valor aquest, perquè realment és una peça, bueno, singular, i que durant 175 anys s'hagi cantat, és que té mèrit, bueno, fots els anys difícils de guerra. Jo defenso sense ser practicant, diguéssim, no? Vull dir que no té res a veure, és un valor, vull dir que en el seu dia es devia portar al ple de l'Ajuntament i allà, pues, es va decidir que havia de ser un patrimoni, no? Vull dir que no és perquè sí, però sempre ens passa, no?, que fem de vegades, no només amb això, no?, fem una trobada, diem que no sé què, però no hi ha un pressupost a darrere per continuar-ho, vull dir, ens reunim i tal i qual, però llavors sí que tenim diners i els gastem per una altra cosa, no? Vull dir que els diners públics s'han de, jo crec que encara s'han de mesurar molt més amb què es destinen, i si hi ha coses que decidim un dia que són importants, doncs hi hauria d'haver pressupost per això. El director deia, és que no faràs molt maca que ha dit, no?, que deia, diu, és que allà sonarà com una capseta de música. No. Haurem d'esperar. Sí, home, s'esperen, el 27 de juliol. 27, ja per veure i escoltar com sona. No queda tant, eh? No, no queda res. No queda res, sembla que queda moltíssim i queda realment ben poc temps ja. 100 dies.
Imagina't. No? Més o menys. Pràcticament els últims 100 dies abans de les Santes. Avancem una mica, parlem d'aquestes platges que ens han deixat els temporals a la comarca del Maresme, algunes intactes, d'altres amb més sorra i algunes doncs, sense pràcticament sorra. El que explicàvem ahir en el Mataró al dia, i és la darrera de les novetats, és que l'Estat dura sorra a les platges que no puguin regenerar-se de forma natural, tot i que creu que en principi totes elles arribaran a fer-ho. Però si no ho fes, doncs el pla B, el pla seria esperar, el pla B seria doncs, actuar d'aquesta manera. Berta, la setmana passada parlàvem, de fet, en aquesta mateixa tertúlia es deia que és una de les formes més absurdes de gastar diners, portar sorra que després al mar se l'acaba emportant. És el que ha de passar? No hauríem de fer això o hauríem de portar per una altra banda? Com s'arregla quan un temporal et deixa la platja com te la deixa, per exemple, al Callao? Yo creo que se arregla pensando que es un espacio natural y que los espacios naturales, pues la naturaleza tiene sus ciclos y deberíamos respetarlos, ¿no? Lo que pasa es que como es una playa urbana y hay mucha demanda de poder usarla, pues a todos nos impacta muchísimo el ver el estado que tiene ahora y parece que alguien nos haya robado la arena. Pero no la ha robado nadie, simplemente estará oculta bajo el agua. Y deberíamos pensarlo como un espacio natural. Claro, en esta obsesión por tener siempre una playa perfecta, pues nos hace el estar regenerándola de una manera que resulta un poco artificiosa y que resulta un poco artificial e invasiva. El ser humano yo creo que es invasivo por naturaleza y también lo es en el espacio natural. Y esto es el absurdo. Pongo un ejemplo que igual no es buen ejemplo, pero te acostumbras a que el yogur de fresa es rosa y cuando resulta que lo natural no es que un yogur de fresa sea rosa, ¿no? Y te lo esperas encontrar hasta que se ponen colorantes rosas para tenerlo. Pues aquí igual, como esperamos que la playa tenga arena, pues urgente, y echamos la culpa siempre a la administración, a los políticos, de que no actúan. Yo considero que se debería ser menos intervencionista en los espacios naturales y hacer alguna actuación, si ya que hacemos una actuación que sea más sostenible en el tiempo, a medio y largo plazo, que puede ser, pues bueno, si la consecuencia son los temporales, lógicamente no podemos cambiar el clima, también estamos en el cambio climático, los temporales van a ser más frecuentes y más asiduos, bueno, pues hagamos algo de una manera lo menos invasiva posible para que el fuerte oleaje no sea tan destructivo de llevarse tanto la arena. Yeah. Entonces, las medidas de regenerar la arena pues serían como más sostenibles en el tiempo. Yo creo que eso sería lo más sensato, actuar a medio o largo plazo. No cada vez que poner efectivamente arena, ¿para qué? Esperar a que llegue el siguiente temporal y se la vuelva a llevar. Es absurdo. Pero yo creo que el problema está en no considerar la playa un espacio natural. No sé què opinais els demás. Jo, saps què passa? Que per un cantó, això que has dit ara, penso, sí, té tota la raó. Hem d'entrar en un altre cicle de pensar que tot ha de ser com volem, pues, en relació a això, en cos d'espai públic i de recursos naturals. Pues, potser no. Potser ens hem de posar al fre i dir, escolta, no, si hi ha cicles, pues, no podem estar intentant dominar la natura, perquè és el que fem, no? Intentar contradir el que la natura ens està dient, no? A més, connectant amb el que estàvem dient, no? Això és un dispendi de diners brutal, no? I, clar, qui ho decideix, això? Ho decideixen uns polítics que han estat votats, però tampoc no sé si hi ha un gran debat de fons sobre això. Només aviat la idea del polític és, hosti, tapem això, posem-hi sorra com sigui perquè la gent ha d'anar a la platja, no? Llavors, per tant, primer em ve aquesta idea al cap, totalment d'acord. Ara, immediatament em ve la idea contrària al cap, com cada cop em passa més amb qualsevol cosa, que és dir, clar, la platja a l'estiu, per exemple, té una funció brutal. Algú pot dir el turisme. Sí, evidentment el turisme també, però ara pensava més la platja com a espai democràtic, algun cop ho he pensat. Sí, clar, és un dels últims llocs on te pot anar-hi tothom, almenys aquí a Catalunya, això no passa a tot arreu. Crec que a Itàlia hi ha moltes platges privades o altres llocs del món, no? És un dels pocs espais on tu pots anar, és gratuït, i per tant hi pot anar tothom, sense segregació, un espai de civisme, de joc,
d'esport, tal i qual, no? I per tant, clar, té molts valors, moltes coses positivíssimes, no? al voltant. I ja, si faig la suma de la part del turisme, de tots els que venen turistes de fora i es troben aquestes platges nostres, estan molt més buides que no les de Barcelona i poden passejar-se per aquí, clar, encara em dona més arguments per pensar el contrari, no? De manera que l'única conclusió és que no arribo a cap conclusió sobre quin és el meu pensament del tema, però em venen aquestes dues idees contradictòries al cap. No, la veritat és que al llarg de tants anys, jo la veritat és que la nostra empresa, per sort també, treballem molt, tenim molts punts d'entrega, molts xiringuitos, molts restaurants a peu de tota la costa catalana, i realment ara ha sortit, no? L'alcalde, per exemple, deia, assessorat per algú de fer unes dunes per evitar l'impacte i tal i qual. Clar, jo pensava en si això ho han de fer tots els municipis costers de la zona catalana, des de l'Empordà fins a baix, a les Terres de l'Ebre, no? Jo crec que una miqueta que és el que diu la Berta, no? Hem de tractar més el que són les platges de forma més natural, no? També ha passat moltes vegades, hem volgut desviar rius, sobretot això ha passat a algunes zones de muntanya, i el riu al cap de 30 o 40 anys s'ha passat el que ha fet els humans i ha seguit tirant per on antigament tirava, no? Realment és un problema també de nivell econòmic, no? Perquè al final hi ha molta gent també que treballa a la zona costanera, i trobar-se una platja on no es pot muntar un xiringuito, on la gent no hi pot anar, on la restauració del voltant o la gent que lloga caiacs o que lloga coses de cara a l'estiu, doncs és complicat. I s'ha de fer una combinació per intentar donar una estabilitat, no? Però sí que és veritat que els temporals no sé com seran. El primer seria saber que tothom es posés d'acord amb el diagnosi, no? Per què passa això? Perquè no sé si us en recordeu fa anys, no? Ostres, és que això passa perquè, clar, s'ha fet el port de Mataró, es va fer en el seu dia una ampliació amb un altre port o del Masnou o d'Arenys, i el desequilibri. Jo ara pensava en el nou edifici de la Ronda Barceló, que potser això ha fet que hi hagi un desequilibri tectònic o no, segurament no, que és només per les... per les zones que hi ha a dintre o a l'interior del mar. Vull dir que jo ben bé tampoc no ho sé, no? Però jo també ara gastar-se uns diners per fer unes dunes, els altres també ho faran, i els altres també. No sé si és aquesta la solució, eh? Però clar, també hem de pensar que tenim un tren que transporta molta gent, tot el que és el litoral costaner. Per tant, jo entenc que... Però bueno, jo crec que són els diners públics més mal invertits que cada any, o any rere any. Hauríem de mirar el pressupost que ha fet el Ministeri de treure sorra i tal i qual. I l'única cosa final que vull dir és que has dit una zona democràtica de civisme i també d'incivisme. Jo crec que aquests dies hi donava més burilles de cigarreta dintre el mar que s'ha menjat algun peix, que abans estaven a la sorra, amagat a dintre a la sorra de la platja, eh? Perquè déu-n'hi-do encara les burilles que et trobes quan vas per Baix Mar. Jo crec que una de les reflexions és aquesta democratització d'aquest espai, no? És curiós, els que vivim a prop a mar, no? I és, bueno, algunes vegades al dia, diguem-ne, és l'ús de la platja durant tot el dia a l'estiu, no? És a dir, al matí veus un tipus de gent, al migdia més un altre, a les tardes veus aquelles famílies que deuen tenir uns pisos petits i que, per tant, aprofiten aquest espai de lleure que els hi suposa i fan la gran instal·lació de taules i, bueno, per tant, la seva utilització. L'altre em venia al cap, que cap a la part de Can Dimes, com si diguéssim, no? Allà hi ha unes dunes que hi ha, no? Però jo recordo que la gent, quan veia herbes, que ha deixat que està. Sí. Quan en realitat el que estàvem fent era aguantar terra, no? Que és una miqueta la funció, no? Però com que ho volem tot tan polit, hi ha una zona que ho tenen deixat. Ho estan deixat, no? Fins i tot s'hi van posar uns cartells explicatius perquè la gent ho entengués, no? De què anava tot això, no? Però una tercera reflexió. Els que ja som més grans ens en recordem dels temporals, de les faves i del Pilar. Estem menjant faves aquests dies, bueno, no sé si anem a menjar, però estem a l'època de les faves. El que passa que possiblement és més exagerat, la gent gran diu, com aquest any mai, no? Perquè, bueno, el canvi climàtic en algun lloc o altre s'ha d'anar notant, però que és típic i que toca ara el temporal de les faves i pel Pilar toca l'altre, que és aquestes buidades de la sorra que esperem que regenerin, que per tant, que el mar que s'emporta ho torna. I en aquest cas esperem que la sorra també la torni i no torni a les borilles.
señor, yo estoy completamente de acuerdo con lo que estás diciendo de los usos de la playa. De hecho, las directrices del Ministerio permiten la actuación en playas de... la actuación humana, sobre todo cuando son playas urbanas, se demanda de uso cívico. Y yo diría más, el hecho de tener la costa es un privilegio. Y ayuda también muchísimo más, a, igual que los espacios verdes, ¿no? Al bienestar emocional. O sea, decir que tiene unos beneficios magníficos el poder tener una playa, ¿no? Yo por eso decía, si se debe actuar, yo creo que hay que actuar con una medida que sea más sostenible en el tiempo, a medio y largo plazo. Lo de las dunas a mí me parece fabuloso, porque es naturalizar un medio que ya de por sí es natural. Lo que pasa es que falta muchísima sensibilización, habría que hacer buenas campañas de sensibilización ambiental para explicarlo bien. Y lo que ayuda es precisamente a que el oleaje, bueno, pues que no llegue a la zona, digamos, urbana, a lo que es ya el paseo marítimo y zona urbana. Lógicamente, igual el llevarse la arena, los áridos que hay antes, pues igualmente podría ocurrir, ¿no? O sea, es decir, yo creo que lo de las dunas es también, por una parte, para mí, naturalizar un espacio que de por sí es natural, y por otra, tiene que ser complementario a otras acciones, porque igualmente la arena con los temporales desaparecerá. Y luego volverá, en su mayor medida, o no. Claro, hay una incertidumbre que també hem de gestionar. Home, tu que saps totes les notícies, havien adjudicat ja els xiringuitos que anaven a la sorra? Perquè suposo que sí, no? Sí que tenien adjudicació ja i que ara estaven pendents, perquè de fet els que ja havien d'anar allà, evidentment ara no s'hi podran col·locar. Però esclar, els que estaven just allà a pet d'on, que era fantàstic. Aquests ara mateix estan pendents. La previsió és aquesta, la que ara comentàvem, que en principi d'aquí a l'estiu, de manera natural, la sorra torni al seu lloc sense haver de regenerar la sorra i que, per tant, no haguem de parlar d'adjudicacions i de problemes. Però, clar, ara mateix la perspectiva de part depèn d'aquí és delicada. El que passa que hi ha vegades que ja es muntaven guinguetes a primers de maig. No, a primers de maig o de vegades abans, fins i tot. Per això, és que... Bueno, perquè de vegades també... Costa trobar personal si no li dones una estabilitat d'uns quants mesos. Si al final només fas dos mesos, com a vegades costa trobar gent i has de muntar un temps, vull dir, no és senzill, són moltes coses, no? Fer arribar l'aigua, fer arribar la llum, fer arribar tota una sèrie de serveis que són imprescindibles per... i que en aquest nostre treball, a partir de Sant Joan, per exemple, el que són la setmana abans de Sant Joan, ja és que és pràcticament impossible que ja t'ha d'estar a lloc. Com que anem una mica justos, avanço tema i anem als llibres, que avui també us hem demanat que porteu llibres i propostes, per tant, comencem, Xavi, tu mateix, amb la recomanació. Que comencin ells, perquè jo ja ho he dit quan he entrat, que en tenia un que me l'he portat, però he tingut que marxar de la feina i me l'he deixat. Però ara, bàsicament, estic fent un curs i és un llibre sobre comptabilitat per empresaris, del professor Eduardo Abascal, i que realment és molt didàctic i s'explica d'una forma molt transparent per gent que potser no està tan avançat a la comptabilitat, i és una ajuda important per la gent que vulgui integrar-se en el món de la comptabilitat analítica en el món empresarial. Jo m'he deixat els llibres, però he portat la portada del llibre perquè almenys així la gent ho pugui veure, no? I n'he portat dos. És que l'Era Pens li deia a la Berta, tinc sort que fa 3 o 4 mesos que trobo llibres d'aquells que dius, que bé, que maco, no? Un és un que es diu Una temporada per xiular, que em si l'ensenyem, algú ho veurà, és aquesta? Aquí el tens, aquesta d'aquí que tens. La càmera és molt... la fotocòpia és molt dolenta. Bé, es diu Una temporada per xiular, que el nom ja és preciós, no? I és una senyora que posa un anunci al diari que diu no cuina però tampoc mossega. Dius, caram, un anunci així es quedeu bé, no? Està situat al començament del segle XX i resulta que hi ha una senyora que necessita feina i per tant posa aquest anunci, i hi ha un senyor que queda vidu amb 2 o 3 criatures i diu, bueno, doncs potser aquesta senyora és la que ens servirà, no? I és una... hi va ell amb el seu germà i després
resulta que suposen aquests dos germans, sobretot l'home, que crea una escola rural, realment, a més, amb una pedagogia fantàstica i que hi ha una transformació important respecte a aquell poble. És l'ambient rural molt ben explicat i jo crec que és dels pocs que queda. I després n'he portat un altre que és divertidíssim, que es diu Lecciones de Química. Aquest està en castellà, perquè aquest és divertidíssim, és una científica, no?, que fa això, fa experiments i tal, i de cop i volta passa un problema familiar i així, i acaba havent de buscar-se com es guanya la vida. I la contraten a la televisió i explica receptes de cuina quan ella de cuinera és d'aquella manera, no? Però llavors té l'habilitat que l'explica, no això, poseu una mica de sucre, sinó que busca tots els noms científics dels productes que posa i, per tant, aquí la gent aprèn. Però, a més, trenca motllos perquè els diu, se sopa a les 6. I llavors el primer dia la gent, ostres, aquesta, ara a les 6. Llavors aquí introdueix la importància de sopar en família, que l'home també pari a la taula, que no sé què, i fa una revolució. És la primera obra que escriu aquesta senyora, es diu Lliçons de Química, però a més els personatges tenen uns diàlegs d'aquells que hi ha un moment que mores de riure i a més està molt bé. Les dues propostes que es porta la Pili. Diu cap aquí. Lliçons de Química. Mira, la Berta se la guarda. Sí, sí. Bueno, es que la cocina es química en realidad, ¿no? Bueno, pues yo no he traído un libro, porque a mí me gusta muchísimo leer, pero lo cierto es que para leer a veces necesito pues como tranquilidad, desconexión, en la época de vacaciones, la cabeza tranquila, y durante el año pues es un buen recurso la revista, entonces sin que Joan se ponga rojo más rojo que su jersey, pues la revista Valors. ¿Vale? Que tiene más de 20 años y varios premios, y yo resulta que la he conocido gracias a las tertulias de la tele, por lo tanto tenía que traerla. Es una revista de filosofía, y para quien piensa que la filosofía no es atractiva, o sea, mirar, os he traído alguna de las portadas, que a mí las portadas me chiflan, o sea, me parecen como súper atractivas, ¿no? Que son de El Campuzano, o Raúl, Campuzano. Raúl Campuzano. Vale. Entonces, es filosofía de actualidad. De hecho, fijaros, cómo superamos la era de la distracción, o sea, cuántas veces pasamos tiempo perdido. Somos analfabetos visuales, o sea, antes que se hacía un carrete cuando te ibas de viaje, ¿no? 12, 24, 36 fotos, y ahora sabemos realmente dar el valor que tienen las imágenes. Hay un exceso. Este me encanta. Yo creo que además este viene muy bien con las tertulias, ¿no? Y yo, de hecho, creo que una de las cosas que me gusta de la revista Valors es que estaba harta un poco de la polarización que hay, ¿no? O sea, blanco y negro. Y aquí se reivindican donde están los grises, que es un poco lo que hacemos en la tertulia. De hecho, el motivo a mí por el que me gusta, en la revista de este mes, viene muy bien explicado, o sea, para que veáis que es muy atractivo, no solo hay texto. Y de hecho es que a mí lo que me ayuda es a cortar un poco la manipulación, la corriente, que a mí a veces yo me siento incluso agobiada, ¿no? Porque incluso eres mujer y parece que tienes que tener unas ideas fijas de feminismo y tal. Bueno, a mí me ayuda muchísimo a abrir la mente, a ver otros puntos de vista. Me encanta. Y entonces, sí que... A ver, escribe gente de muchísimo prestigio y son grandes plumas. Hay veces que lo cubran un poco, o sea, hay algún texto, no te enfades, pero hay algún texto que a veces resulta un poco denso, para así decirlo, ¿eh? Pero la revista está muy bien equilibrada. Entonces hay secciones que me gustan mucho, ¿tengo tiempo? ¿Sí? Una mica más, sí. Vale. 30 segundos. Pues hay secciones, pero... ¡Buah! Bueno. Pues hay secciones que me gustan muchísimo, por ejemplo, ¿eh? Bueno, aquí el perfil. Fijaros si es de actualidad. La de este mes lo dedican a José Andrés, el cocinero que ha sido trágicamente noticia esta semana o la semana pasada de World Central Kitchen. Vamos a ver. También. Este me encanta, Cuestiones Esenciales. Me parece que hacen un dúo estupendo. Ignasi Llovera y Albert Bota. Cuestiones Esenciales. En este, por ejemplo, lo dedican a la duda. Esto sí que filosofean, ¿eh? Aquí te encuentras a Aristóteles, a Sócrates y a los... Intento ir rápida. La conversa que la dirige este señor. Aunque aquí, por ejemplo, hablaban de analfabetos visuales, este tema me gusta muchísimo. Sí, Albert Vidal y Guillermo Martí van cambiando, en los de la conversa, y hablan, por ejemplo, del cambio aquel de disminuidos a personas con discapacidad. Y se plantea si es una inclusión real, porque la revista lo que hace es
hacerte preguntas, aunque también hay respuestas, ¿eh? Pero sobre todo plantearlo. ¿Qué más? Bueno, el valor es de las religiones. Historias de paz. El valor de las religiones, a mí este me pareció flipante. Hay un templo, o sea que se aprenden un montón de cosas. Hay un templo ecuménico en medio de una autopista en Alemania, la A54. Me llamó muchísimo la atención. Más secciones. A ver, que me voy a dejar a mucha gente, ¿eh? me sabe un poco mal, pero bueno. Dilemas éticos. Claro, es que te ayuda a plantearte cosas que incluso no te habías planteado. ¿Una violación virtual se puede condenar penalmente? Bueno, pues son historias que realmente han ocurrido y entonces le dan como una vuelta. O sea, te haces preguntas. A ver, que yo quiero llegar donde está, a Laura. Vale, este artículo me encantó. Laura, que es compañera tuya, escribe súper bonito. Porque no sé si será real o no, pero te mete en una escena, ella o con sus amigos y tal, y te hace como plantearte si realmente te está ocurriendo a ti y cómo lo planteas. Este era muy bonito porque hablaba sobre la amistad. Hay otro, por ejemplo, el cuento. ¿Ves? Que hay cosas que son un poquito más livianas, pero este, por ejemplo, pues de una manera, una sensibilidad tremenda, hablaba sobre la muerte. Y entonces te plantea realmente cómo nos enfrentamos nosotros a un hecho que realmente va a ocurrir. Bueno, y podría seguir porque la verdad es que hay un montón de secciones que son súper interesantes. ¿A mí por qué me gusta? Bueno, ¿por qué lo recomiendo? Pues porque, y esto se lo he comentado ya a Joana alguna vez, hay algo que me ha dejado perpleja, porque alguna vez me he leído algún artículo y digo, anda, mira, pues esto es lo que pienso yo y qué bien explicado está, ¿o no? Encuentro algo que digo, anda, pues este punto de vista a mí no se me hubiera ocurrido, pero qué interesante me parece, ¿no? Y luego dentro de, o sea, he conectado con la persona que lo ha escrito y en mi completa ingenuidad luego me voy a las redes sociales, a Twitter, por ejemplo, a X, y veo lo que la persona piensa, comparte y digo, es que, o sea, si llego a saberlo, no le hubiera dedicado ni un segundo de mi vida a leer algo escrito por esta persona, ¿no? Y entonces, claro, te abre completamente la mente. A mí es lo que más me gusta, ¿no? Valores. Así que... I per acabar, que ens queda poc temps, Joan, què ens portes? Sí, sí, és que pots continuar després de... Com que soc de l'ofici, m'aguanto. Després d'aquest panegíric que ens ha fet la Berta, perquè li agraïm molt. Re, he portat aquest llibre perquè és un que estic llegint ara, el de l'Enric Juliana, que parla dels seus 20 anys de feina a Madrid, i simplement és perquè, com que cada cop tot és més convuls, més difícil d'entendre, més difícil de situar-te com a ciutadà, però també com a periodista. I com que se suposa que com a periodistes ens dediquem a intentar explicar als altres el que passa perquè ho entenguin, primer ens hem de situar nosaltres, no? Llavors, em costa molt. I per tant, llibres com aquests que són de compendi, estem parlant d'una mena de selecció de 20 anys d'articles seus, doncs m'ajuda, evidentment, també a fer-me preguntes i a replantejar-me coses, però sobretot a intentar tenir una mirada global que em permeti entendre una mica millor algunes coses que han passat i per tant, també el que està passant ara mateix. Totes les propostes que avui ens porteu, gràcies per venir, ens trobem d'aquí 5 setmanes en aquest Mataró al dia. Gràcies. I nosaltres acabem amb el 9è certamen de la cita flamenca, que és aquest dissabte, al casal L'Aliança. Demà, però més, Mataró al dia a partir de les 8 del vespre. Bona nit des dels estudis de Guanyar.